així. Francesc Seré substituirà Iolanda Bataller al capdavant de l'Institut Ramon Llull, dedicat a la projecció exterior de la cultura catalana. Així ho ha anunciat el govern de la Generalitat després de la Junta Rectora de l'Institut, que s'ha celebrat aquest dimecres. Seré, que fins ara ha dirigit les residències Faber Llull amb seu a Olot i Andorra i ha estat al capdavant de l'àrea de creació de l'entitat, entoma el nou càrrec amb il·lusió i amb el repte de recuperar l'activitat que s'ha aturat durant la crisi sanitària. Sí, amb molta motivació, però també amb molta responsabilitat, sabent que és un moment complex perquè acabem de passar una pandèmia que encara és aquí, però bé, mica en mica anem recuperant l'activitat en un camp tan complex com és la cultura i com és l'exportació de cultura, que és això que es dedica a l'Institut Ramon Llull, i sabem que hi ha moltes expectatives dipositades en les administracions i en les institucions per recuperar el pols i per poder fer de motor i de lideratge de moltes accions que s'esperen que es duin a terme, no? Nascut a Saidí, Osca, i resident a la Garrotxa des de fa anys, Serés és un dels escriptors de més rellevància del panorama català, Premi Nacional de Literatura per la Força de la Gravetat. La seva darrera obra, La Casa de Foc, ambientada a la Vall del Ser, li ha valgut el Premi Proa 2020. Serés ha assegurat que mantindrà el seu vincle amb Olot i els projectes de la residència Faber, tot i les noves responsabilitats. Anant i venint, però anant i venint d'Olot a Barcelona i anant i venint per tot el món una altra vegada. Esperem que això s'obri i podem tornar a fer prospecció i promoció com toca.